El que sabíeu que un sistema que es va fer servir al segle XIX, ho va fer servir Pedro Mendoza i Ríos, havia estat inventat per astrònoms catalans. I aquí ve el perquè de l'ampolleta. L'ampolleta són com dos gots, un posat al costat de l'altre. Sabent la velocitat i el rumb de la nau, amb el temps de l'ampolleta es pot estimar la posició, el que es diu navegació per estima. Tota l'edat mitjana, fins al segle XIX, es navega per estima. I l'única manera per mesurar el temps que es navegava amb un rumb... O sigui, tenim la brújula, perfecte. La brújula vas amb un rumb determinat. La velocitat del barco es pot aproximar, els bons pilots l'aproximaven, però has de saber quant temps has navegat amb aquell rumb determinat. I per calcular això, només hi havia l'ampolleta. I és, torno a repetir, l'ampolleta catalana. I ara vindrà tot el tema del vidre, tota la part que he trobat. Jaume Ferrer de Planos va explicar com trobar la línia de Tordesillas en un altre sistema, però no ve el cas. I aquí el TENCAT. Això és la carta que em van enviar els del DIEC, i aquí agraeixo una mica Llaurador els 4 anys d'investigació fins que ha trobat que l'ampolleta és realment catalana. Jo ho intuïa, però no ho podia demostrar, i el que ho ha demostrat és en Miquel Llaurador. Aquí m'agraeixen Dolors Montes del TENCAT que els hi hagi fet veure aquest nou terme. Aquí teniu l'ampolleta, ara ja es veu ben bé el que és l'ampolleta. En Miquel té una teoria de que com es diu allò? El moler de l'ampolleta, en italià, ell us fa una xerrada sobre un personatge que és entre croata, català, italià, perquè és nascut a Dubrovnik, ve als 18 anys a formar-se com a comerciant a Tortosa i després se'n va amb Pere el Cerimoniós al sud d'Itàlia. I és el que primer fa un llibre, una obra, explicant la comptabilitat que es fa servir avui dia de doble partida. Això és el senyor Cotrulli, Benedetto Cotrulli, que serà l'última conferència. Però el Cotrulli explica que portaven unes molle, i unes molle... Mezzalora, sí. La mezzarola però anava menjat amb una molla. Sí, això amb un altre document. Un altre document, i pensa que la molla és perquè es penjava, quan se li donava la volta, tornava a comptar mitja hora. Això és una cosa que us ho explicaran a l'altra conferència. Alquímia catalana i el vidre, això ja us n'he fet 5 cèntims, és tot el tema d'en Menéndez y Pelayo, en Luanco, en García Luanco. Aquest és el que té el llibre sobre l'alquimia en Espanya, que aneu a internet i dir, ¿por qué no ponen españoles aquí en la alquimia? I xico, perquè no havia, tots eren catalans, però amb uns noms catalaníssims tots, és una cosa, és un llibret petitet, l'alquimia en Espanya, del García Luanco, val la pena, i els heterodoxos espanyoles, comprar-lo també, perquè tot el que té a veure amb heterodoxos, que són no de l'entorn de fe, sinó de l'entorn alquimista, tots són catalans. Bé, ara aquí poso una sèrie de coses. No llegiré, us explico la història, perquè en Miquel va dir, escolta, això que dius de l'ampolleta catalana és catalana, i t'ho puc dir per diversos motius. Quin vidre hi ha a Itàlia que sigui el famós vidre italià? El vidre de Venècia, Murano, jo he anat a Murano i m'he comprat el vidre de Murano, que és la gran cosa, no? Bé, doncs, les obres que hi ha al segle XV que expliquen les fórmules de vidre, quan comença la impremta hi ha una cosa que va trobar el Miquel que es diu De Arte Vetraria. I a l'Arte Vetraria comença a explicar fórmules i manera de fer el vidre i tal, i diu, ara si voleu fer un bon vidre heu de comprar la sosa d'Espanya. I el senyor Miquel Llaurador ha trobat que la sosa d'Espanya és la barrella o el salicorn, que són unes plantes que creixen al litoral català des de Múrcia fins a Montpasler. O sigui, és una herba que és rica en sal de mar i quan es crema, només perquè sabíeu, no us vull explicar la tècnica del vidre, però el vidre és sílice fos, és sorra fosa, no? Se'ls atribueix als fenicis a l'inici del vidre. Però teniu en compte que els fenicis abans dels grecs van venir a fundar colònies a Catalunya. Hi ha colònies fenícies i resulta que aquest vidre que en Miquel i jo podem demostrar que és un vidre català es fa amb una herba que al fer de fondent, aquesta sosa es fon amb el sílice es fon a 1.800 graus. Si el barreges amb barrella, al barrejar-lo baixa el fondent a 1.300 graus. I a 1.300 graus li pots posar una pipa de vidre i bufar-lo i moldejar-lo. O sigui que per poder fer vidre ho has de fer-ho amb sosa.
I la sosa d'aquella època, una cosa que sempre explico l'anècdota amb les dones, sabeu què vol dir colada en castellà? D'on ve la paraula colada? D'una cosa que es cola. Doncs s'agafaven plantes, es cremaven, es posaven en un sedàs, s'hi tirava aigua a sobre i es recollia el producte que sortia de filtrat. I això era la colada. I és sosa. Pot ser sosa o potassa depenent de la qualitat de les plantes que es cremin. Però això es fa servir des del Neolític per rentar la porqueria de la roba de la gent. Vull dir que però aquesta mateixa sosa, posada amb la sorra i fosa en un forn, fa baixar la temperatura de fusió de 1.800 graus a 1.300 graus, que és la tècnica del vidre. O sigui, no hi pot haver-hi vidre si no hi ha sosa. I la sosa els italians ens la compraven a Catalunya. Apaga i vamos, ja, és que... Llavors, diu, no, és que he anat més lluny, tu, perquè l'obra més important que hi ha a Itàlia és una obra que es diu La seda xina. Però els italians han tingut la decència d'escriure la traduïda a l'italià, del llatí, i posa Taradotto de la obra del Carmelita de Perpignano, Guglielmo Sedacer. Després resulta que no és de Perpinyà, però en el llibre aquest és la famosa seda xina, amb totes les fórmules d'alquímia, fórmules de vidre. Vidre català, repeteixo, perquè és Guillem Sedacer, que és de Perpinyà, que és Mallorca, Perpinyà, etc. És un carmelita. Aquí anirem arribant a tenir en compte que a partir de Guillem Sedacer es forma una cadena de vidrers a Catalunya. Comença a Perpinyà, al Palau del Vidre, no sé si va ser la primera, passem per vidreres, i quants topònims tenim amb noms de vidre? Jo soc d'Arenys, la major part de la gent d'Arenys eren vidrers, i tenim Vallvidrera. O sigui, teníem el Fort del Vidre, quan va venir Philips després de la guerra, va comprar la fàbrica d'Indústries Navarra de vidre, no va portar ni un tècnic holandès, perquè sabia que els catalans sabien fer vidre. O sigui, la fàbrica de Philips, de fer bombetes d'Arenys, es va fer amb tècnics catalans perquè coneixíem la tècnica del vidre. Felip V, quan vol fer la gran fàbrica de la granja de San Ildefonso de Crist de Vidrio, agafa, no sé si es diu Nin, és un català, Bonaventura Cid, el 1727, fundador de la fàbrica real de cristals de la granja, Bonaventura Cid, perquè sabia que els que teníem la tècnica del vidre eren els catalans, o sigui, punt. Vull dir, tot això es remunta als segles XIII, XIV, XV i referències que podem trobar, però Colom no hauria arribat a Amèrica sense l'ampolleta catalana. Magallanes, no Magallanes sinó Francesc Calbó, aquest griego de Roses, que és català de Roses, però és que fa una navegació que l'André Rosfelder diu, és que és impressionant com amb una ampolleta heu de tenir en compte que a partir de l'estret de Magallanes és tot navegació per longitud, o sigui, es mantenen a la mateixa latitud, però ha de calcular les milles amb una ampolleta, i diu, amb una punyetera ampolleta va calcular amb una precisió impressionant la situació de les Filipines. Felip el Vell, quan es casa amb Joan la Boja, esclar, com que en Madrid tenien tan bon cristal, arriba a Barcelona i es fa fletar una galera per anar a Mataró a veure els forns de vidre de Mataró que feien aquest vidre tan bestial. Ferran el Catòlic li fa un regalo, està documentat, està escrit en arxius, y le regaló el rey 256 copas de vidrio de Mataró. O sigui, els vidrers de Mataró que han destruït tots els forns del vidre, i a França això ho haurien cultivat, ho haurien mantingut, és que teníem una tecnologia impressionant que la tenim durant 500 anys, i al final aquí no tenim res. Però és que això es va poder donar a la volta del món i es va poder a Amèrica. Ho vaig repetint perquè potser no vull que quedi ben remarcat, no? Aviam, més coses. Bueno, aquí he parlat abans d'això, la seda xina, que és el llibre que tenen, i en Miquel, tornem, tot això és una troballa d'en Miquel. El meu era una intuïció de que l'ampolleta era catalana, però l'altre, i em diu, mira, vaig comparar els facsímils de la seda xina i diu, i totes les fórmules desencriptades, hi ha una senyora que es diu Pascal Barthélémy, que se baralla amb en Thorndike. En Thorndike és un connoisseur americà, medievalista, i diu que aquest Guillem Sedacer que no havia existit. O sigui, d'això arribarà amb un altre d'allò, però aviam, Guillem Sedacer de Perpinyà, vale? L'In Thorndike nega que existís. No, home, això de la seda xina, això és d'en Rupert Cissa, que és pera tallada, que si no era català era de la Catalunya Nord. O sigui, diu, han fet un personatge fictici que es diu Guillem Sedacer i l'han escrit en un manuscrit. Diu, el bo és en Guillem d'Ockham
i treu un manuscrit del Guillem d'Ockham amb el mateix text. És clar, un contra un, la gent fins a 1947 li va donar la raó en Lynn Thorndike, que és un personatge medievista impressionant, o sigui, la seva autoritat però la va pifiar amb una cosa, amb un anticatalanisme, negant un personatge català. Esclar, que vingui una francesa i que demostri, i no ho va demostrar ella, ho va demostrar per en Rubió Lluc, als anys 30-40, remenant per arxius de Madrid, troba uns manuscrits escrits de puny i lletra de Guillem Sadasser, i diu, Guillem Sadasser, el rei m'ha encarregat que faci un trasllat que era copiar d'un llibre a l'altre, d'obres de medicina per la universitat, per l'estudi de Montpesler. Diu, però està ple d'errors, els haig de corregir. O sigui que tenim un senyor que sabia corregir uns errors d'un llibre de medicina. I es deia Guillem Sadasser. I com que us he dit que la medicina, l'alquímia, l'astronomia, tot era una sola unitat al segle XIV, tenim demostrat, i això ho ha posat la Pascal Barthélemy, i ha trobat, ha anat per tots els arxius d'Europa i ha trobat 6 còpies més, i a totes 6 posa Guillem Sadasser, del manuscrit original de Guillem Sadasser. I en Miquel em diu, mira't amb el trasllat que ha fet la Pascal Barthélemy, a veure si no les fórmules desencriptades, perquè estan totes encriptades en paraules alquímiques i coses rares i tal. I aquesta de Pascal Barthélemy ho ha traduït, o sigui, una altra dona que ha fet una investigació molt important per Catalunya. Diu, mira a veure si hi ha alguna fórmula que tingui plom. Dic, cony, però per què? Perquè això, bueno, ara són de plàstic, però el vidre que porteu tot, si és vidre de plom. D'això vull que us ho parli ell perquè en sap més que jo. En principi, aquest vidre de plom el tenim des del segle XIV. I llavors, aquí tenim Guillem d'Ockham, bueno, aquí és el que explico, que han dit que Guillem Sadasser no existia, que era Guillem d'Ockham, i és una mentida podrida. Vull dir, 6 manuscrits dient que és... Jo ara dubto fins i tot que la navalla d'Ockham sigui d'Ockham, perquè si el llibre que el Lynn Thorndike et diu això és de l'Ockham, i resulta que és de Guillem Sadasser, ho ha demostrat la Pascal Barthélemy, potser la navalla d'Ockham era la navalla de Llull, i ens estem empassant des de fa anys, perquè és molt fàcil, els anglosaxons sempre barren pa dentro, sempre ho ha fet algun d'ells. Llavors, van fer un petit estudi, que això ho va trobar en Miquel també, que aquí m'ho van retreure. O sigui, la referència més antiga que hi havia a internet, a tot arreu, era aquesta. Aviam. Això és l'Ambrosio Lorenzetti a Siena el 1340. És el capitano del popolo, la alegoria del bon governo, hi ha les 4 virtuts i la temperanza, li posen en llatí temperantia i li posen un rellotge de sorra. Això era la referència més antiga, però el senyor llaurador els ha donat per la pipa i ha trobat la referència més antiga, que no ho ha trobat ell, però ho ha recuperat. Això és el casament de Peleus i Tetis, un sarcòfag de l'any 350 de l'era cristiana, i aquest és Morpheus i té en els seus braços això, que ho tinguin aquí més o menys ampliat, que el senyor, com es diu, aquest tio va trobar? Això, el Winkelmann, pot ser això? Sí, exacte, és un estudi del Winkelmann, ho vaig posar. El Winkelmann va trobar al segle XIX, però ningú li ha fet cas i ha quedat... M'ha costat jo trobar això i poder-ho posar aquí. De fet, és un d'allò que és molt més llarg i el vaig haver de retallar, però veieu que el 350 llavors em ve un amic meu a l'altra conferència i diu, escolta, si els romans ja tenien ampolletes de vidre, què pintem els catalans? Dic que no saps que hi ha una cosa que es diu renaixement, renaixença, renaixement, sigui amb aquell lapse de temps que diuen que no va existir, que hi ha 500 o 1.000 anys que van desaparèixer. Jo no poso d'això, el que sí sabem tots és que del que hi havia a l'època romana, amb una lúgubre edat mitjana es perd tot i torna a reneixer. I en el moment que reneix és Catalunya que té la tècnica del vidre. Per el motiu que sigui, jo aquí no m'hi posaré perquè hi ha 500 o 1.000 anys que poden estar tapats amb un plegament de temps, que no ve la conferència per dir-ho, no? Però llavors comencem a trobar referències, hi ha un llibre de Joan I d'Aragó que es pot descarregar a Google Books i veureu totes les referències de Joan I que parla, envia a buscar d'aquestes hores d'ampolletes que en sabets que està a l'arena, que s'hi ha complit, o sigui, les referències més antigues són
aquí he posat 1458, és 1358, hi ha una petita errada, m'equivoco a vegades al posar això és 1358, perquè és el cerimoniós, és tota l'època de Martí l'Humà i Joan el Caçador. El Comte de Foix envia per en Perico d'Esplugues, el cambrer, un estelar, un mapa mundi, unes hores d'arena, el famós Atles català. Aquí vaig posar Atles català, que és aquest que li envien al Comte de Foix, perquè hi va haver-hi una època que els de la Biblioteca Nacional de París deien que l'Atles català li havia arribat a través d'una donació de Joan I en el Comte de Foix. I després algú més ha trobat, això també ho ha trobat en Miquel, que hi ha referències directes que el regal va ser directament de Joan el Caçador al rei Carles V de França. El llibre català de navegació, però ja us ho he explicat. Vull dir, durant 5 anys es navega per estima i el que hi ha molt bo, que també ho he trobat en Miquel, que és la dotzena del cristià. La dotzena del cristià, en què l'aguatzil o casena galea faça governar les guaites acostumades de nits i de dies per la galea i l'onauxer és diligent d'haver guardar les hores en popa. Guardar les hores en popa era guardar l'ampolleta durant tot el segle XIV, se li diu les hores. Unes hores de navegar, unes hores de... O sigui, aquesta és la referència més antiga que tenim de l'ús de l'ampolleta en la navegació. I és una referència catalana de l'Eiximenis, és obra del Míster. El primer esment de l'ampolleta. Això ho vaig trobar-ho ja fa molts anys quan vaig fer l'article. Heu de tenir en compte que l'article de l'ampolleta en anglès el vaig fer jo el 2009 i des del 2009 fins ara en la Viquipèdia anglesa l'han consultat 400.000 persones. És impressionant, o sigui, una cosa, 40.000 en el mateix article fet en castellà i 4.000 en el mateix article fet en català, només perquè veieu la difusió d'estar a la Viquipèdia en anglès. Doncs aquest de la Viquipèdia en anglès, l'article és meu, el podeu llegir, és bestial, és el que he posat més al dia amb totes les coses que he anat trobant en Miquel. Però aquestes dues coses les havia trobat jo, les vaig trobar en una web anglesa, el que passa és que ara les tenim referenciades en el llibre on te surt i tal, i un és el Thomas Stettesham, que parla d'unes hores de d'uns rellotges d'hores que havien comprat a Holanda, als Països Baixos. I l'altre és l'Inventari de béns de Carles V de França, que és aquest rei que té l'Atles de Cresques, i amb un d'allò que ara no el puc trobar, diu: ítem un gran horloge de mer de des grans fioles plens de sablon e un gran estrui de bois garni d'arxal, cadó di premsa Joan d'Aragón. O sigui, sabem, per altres, no en aquest, això ho he posat en vermell perquè no he lograt trobar la referència, i després el 1380 l'Antoni de Campmany ens diu que la galera Santa Maria portava una bossa de navegar i unes hores, o sigui, tenim hores des de meitat del segle XIV. L'esment d'en Colom hi ha 20 vegades que esmenta que navegava per ampolletes, i ara aquí us hauria d'anar llegint, això que més és castellà, però és del diari de Colom totes les vegades, i havia passat tantes ampolletes, i havien passat tantes ampolletes, i les ampolletes, i és la mesura de navegació. I d'aquí ve el que us he explicat abans. Això ho vaig trobar-ho, em va costar una miqueta buscant el viatge de la volta al món, però en la història oficial sempre diuen que l'encomienda de Carlos V a Magallanes para la Vuelta al Mundo se la dio en Valladolid. Jo em vaig mirar amb la Bíblia del Daniel i el dia que li va donar l'encomienda estava a Barcelona. I vaig anar buscant, i no està en els... En Miquel diu que sí, jo no ho he trobat en el Navarrete. És l'encomienda signada a Barcelona per Carles V a Magallanes. O sigui, Magallanes va haver de venir en barco a Barcelona i va sortir de Barcelona i se'n va anar cap a Sevilla, perquè al final totes les sortides es fan de l'estret. Però suposo que no devia venir amb autostop a Magallanes a Barcelona. I el Pigafetta, en el seu llibre, diu: «Eu chiamo de Barcelona perquè la seva majestat imperial era a Barcelona». O sigui que el viatge a la volta al món es fa aquí. I hi ha 15 mariners que són de Roses. I el més important, que és el que fa la navegació de la volta al món, és un mariner de Roses. El Doroteo de l'Albo amb l'ampolleta, el Mauricio Obregón, no em sortia el colombià. Aquests dos són dos capitans de barco que han fet la volta al món d'en Magallanes amb el Doroteo de l'Albo. Aquí volia dibuixar el d'allò, però només perquè sapigueu una miqueta la situació de la volta al món, i que les illes Moluques i les illes Filipines estaven aquesta meitat que va d'aquí a aquí, d'acord amb el Tractat de Tordesillas, tant és. Aquesta és la tornada F5. És que l'he aturat sense voler ara per anar a l'última...
La nau Victòria, donant la volta al món, és una foto que em va donar l'Enric Guillot, doncs va fer tota la porta de la senyera catalana, que és senyal de que havíem donat la volta al món. He dit. Bueno, teniu alguna pregunta sobre el vidre? Us la contestarà el Miquel Llaurador perquè és el que en sap més, O no, bueno... Els hi vols ensenyar aquest? Sí, si ho vol, és que no ho sé. Sí. Posa-ho. No, perquè ell ha fet una cronologia. Ostres, amb aquest ordinador no sé si seré... No sé navegar amb Linux. Bueno, aviam. És que la tinc aquí, el que passa és que mostra les referències catalanes. L'ampolleta de les d'arena, fabricació Guaites, Eiximeris 1370, Forns de vidre, Girona 1322, Barcelona 1323, Barcelona Font del vidre, vidre clar. Tractat sobre el vidre, Guillem Sedacé, la Sedacina 1378. L'història oficial diu que Cristallo, Barovier... Sí, no, això sí que ho puc explicar si vols. O sigui, a veure, aviam. Perdó, Jo, que consti, és que no sé com penjar-ho això. Es penja del cap, així. Val. Se sent igual? No, la qüestió és aquesta. És a dir, això de la Sedacina, l'obra del Sedacé és molt important. Aleshores, clar, pensem una cosa. Pensem que, o sigui, una persona pot fer, un monjo, un frare, pot fer un llibre de matemàtiques dins de la seva cel·la sense moure's. Ara, fer un llibre sobre el vidre que hi ha fórmules, si no s'experimenta, és impossible. Aleshores, què passa? Que en Sedacé, això no ha pogut quedar prou clar, però era de Barcelona, això s'hauria d'explicar més, i clar, és que ell sortia del convent i tenia forns de vidre. O sigui, aquesta és la qüestió. No hi ha cap frare que pogués tenir forns de vidre a la sortida del convent. I per això hi ha les dates aquestes que hi posa. A Girona hi ha uns documents que prohibeixen el forn de vidre dins de Girona l'any 1322 i a Barcelona els prohibeixen l'any 1323. I en canvi, tot i que el prohibeixen, en continuen tenint perquè era molt important. Hi havia problemes de llenya, problemes de lleis, problemes de contaminació, problemes de perill. I aleshores hi ha un altre document, que és de l'any 1370, que el rei confirma el dret a que hi hagi un forn de vidre a Barcelona perquè fan un vidre transparent, un vidre molt clar. Això és la qüestió. Això és el que explica una mica i, per exemple, per què és important també el Sedacé? És això, la història oficial del vidre diu que el vidre del Barovier, no ho he vist d'haver passat perquè me'n recordo de memòria, si no sé les dates aproximades. La història oficial del vidre diu que a Venècia, el Barovier, que em sembla que és una empresa que encara existeix avui en dia, va descobrir un vidre transparent que en deien el Cristallo, basat en el vidre de plom. Doncs bé, el llibre del Sedacé insisteix expressament que per fer joies de colors la base és un vidre molt transparent, que d'altra banda ja el coneixien els romans, però s'havia perdut i es va tornar a retrobar la tècnica. La història oficial és de l'any 1463 i un altre vidre de plom que també és molt important de cara a l'òptica astronòmica, que no tenim temps d'explicar-ho, potser, segurament que més de la meitat dels assistents saben prou bé l'òptica dels telescopis. El del Cirturo ho pots explicar? Sí, bueno, no sé si durant temps del Cirturo, potser és més endavant, és que ara no ho recordo. O sigui, hi ha un cas que és prou simptomàtic de veritats conegudes i oblidades. I avui en dia continuen fent historiadors oficials amb gran prestigi, diuen mentides o ignoren o minimitzen. O sigui, l'invenció oficial del telescopi, dit telescopi terrestre, dit telescopi de Galileo, és de l'any 1609. Posem 1608-1609. Doncs bé, un deixeble de Galileo, nascut a Milà, que era Gerolamo Sirtori, que en llatí en deien Sirturus, va anar, no queda clar si el mateix any 1609, però segur que abans de 1611 va anar a Girona intentant vendre un invent, el Nova Més. I es va trobar un senyor vell, i aquest senyor vell, intentaré resumir-ho, li va dir, deixa'm mirar el telescopi, deixa'm fora. No. O sigui, al final, amb tanta insistència, li va ensenyar a mirar, i va mirar, aquest home vell,
va mirar el telescopi de Galileu i va dir, segueixi'm, sisplau. I se la van portar cap a casa seva i tenia un obrador tancat amb pany i clau i dins d'aquell obrador estava tot ple de pols i de rovell, perquè feia molts anys que estava abandonat, i diu que li va ensenyar totes les taules i tots els experiments del telescopi terrestre que tenia el Joan Roget. O sigui, el Joan Roget. Bé, el Sirtori va escriure un llibre l'any 1618. Llavors, aquest llibre és el primer llibre que explica de forma clara i fefaent la forma de construir telescopis terrestres de Galileo, en llatí. Ara es pot descarregar fàcilment dues versions. I tot i que ho explica, i a més explica, diu, totes aquestes fórmules que us explico me les va ensenyar la família Roget de Girona i això s'oblida. Passem més endavant, hi ha diversos llibres, simplifico una mica, hi ha diversos llibres del segle XIX que marginalment expliquen el del Sirturi, que indirectament ve a dir que el telescopi el va inventar el Roget. I llavors, però això ho diuen marginalment i s'oblida. Un llibre bastant simptomàtic i conegut aquí, que és l'Enciclopèdia Espasa. Si aneu a l'Enciclopèdia Espasa i busqueu Telescopio, doncs explica el del Sirturi. Però això s'oblida. És a dir, és una cosa coneguda i publicada però amagada. Per això és molt important el paper de divulgació. O sigui, és important explicar-ho i repetir-ho, el que fan els italians. O sigui, no és escombrar cap a casa, és una cosa que és... La cultura universal necessita la veritat. Llavors, quan la veritat és catalana, és a dir, jo no vull que tot sigui català, però quan la veritat és catalana s'ha de dir. I això és un favor que fem a la cultura universal. Llavors hi torno a enganxar. O sigui, l'Enciclopèdia Espasa em sembla que és l'any 1929. Llavors, això està escrit a l'Espasa i s'oblida. Llavors, l'any 1960, o 1058, 59, 60, em sembla que el document és del 60, un oftalmòleg de Barcelona, un tal Simon Guillaume, no recordo el nom, no sé si és Francesc o Josep, torna a explicar, Simon és cognom, o sigui, no sé si és Josep o Francesc, Simon Guillaume, explica l'anècdota del Sirturi i només explica una part, la part primera que es pot trobar traduïda i es pot llegir fàcilment a internet. La que no es pot llegir i que és molt important és la segona perquè està en llatí. I bé, això s'oblida i llavors, clar, i no és fins recentment, no recordo si ho poso... Hi ha un navegador, un blog d'un anglès que ho troba i va fer gran publicitat, que això va sortir l'any 2009, Telescopi, un invento català, que tal i que qual, però també la gent nostra, els doctors de la universitat, són els que haurien de defensar, perquè hi ha una documentació i passen olímpicament. No sé ni el nom d'aquest bloguero, però un blog anglès ha de donar difusió en el del Guillaume, que havia donat difusió en el del Roget, que ha esmentat per els Sirturus al segle XVII. Però és que és bestial. I el Guillaume fa una altra cosa, que no te la deixis, m'ho ha tret ell i tal, perquè és el del Guillaume, però que parla, que no he tingut des de fer la diapositiva, que en el mateix lloc on te demana les ampolletes d'hores, el cerimoniós demana que li facin una còpia a Montpesler o a Perpinyà de les ulleres de llegir. Les ulleres de llegir fèiem ulleres en l'entorn català, Montpesler, Perpinyà, Barcelona, a meitat del segle XIV. Això és bestial. I ell va trobar una altra cosa, el de la ullera, el telescopi d'un sol lent. Sí, això és una hipòtesi, diguem-ne. No, hi ha una referència molt antiga, però això venia al final, un petit incís tornant amb el telescopi, perquè és un sol tema, insistir com ha evolucionat el coneixement d'això. Aleshores, un que has dit tu, que és mort, el catedràtic d'Història de la Medicina de la Universitat de València, José María López Piñero, jo vaig comprar un llibre en paper, em sembla que és un llibre de l'any 78, me'l vaig llegir, i jo en aquella època estudiava, el primer estudi seriós, el segon estudi seriós, el primer el vaig fer ajudant a la meva germana, que és oftalmòloga. És una història, una cronologia d'història de l'òptica. A més, com que m'agrada l'astronomia i m'agrada l'òptica i m'agraden els instruments, em va anar molt bé allò. I vaig trobar-lo del Piñero i li vaig posar, perquè en aquella època em dedicava a lo dels cavalls. I més modernament, el 2000 i escaig, hi ha un nord-americà, un anglès, que és el que ha fet gran difusió, i fins i tot han fet documentals
per televisió a la BBC i diu, amb una fosca referència de la Viquipèdia vaig trobar això. I, perdoneu, però jo estic pràcticament convençut que hi ha una cronologia que es pot consultar en català, que la va copiar en Manel, i un amic meu, que és ensinistador de cavall mexicà, que és el Chico Ramírez, li vaig traduir en castellà. I ha dit, és una cronologia de documents sobre cavalls, però hi ha algunes anècdotes d'òptiques, entre elles aquesta. Perquè em sembla que hi vaig posar alguna referència en anglès, perquè si el buscador, jo en aquella època era un analfabet, amb això de l'internet. La primera història d'òptica dels cavalls ho vaig escriure a màquina, vull dir, fa anys d'això. I aquest senyor, l'U d'en Roget, sisplau, repetiu, i crec, estic parlant amb en Manel a veure si podem tenir un sistema definitiu, que és traduir 2 capítols del llibre de Roget en català i en anglès que la gent ho pugui mirar. Traduït del llatí, tenim un traductor de llatí, el Francesc Magdinyà, que avui no hi és, però ens ha de traduir un parell de pàgines del llatí. Sí, i després hi ha una altra cosa que també vam comprovar, que jo la tenia molt antiga, és el que diem, les coses nosaltres no descobrim, redescobrim, retrobem. O sigui, la part més antiga, jo em vaig comprar un llibre, no sé si és un llibre d'astronomia, de divulgació, i explica, marginalment, diu, l'any, sembla que és 1480, això ho dic de memòria, no estic gaire segur, diu, els guaites de la badia d'Alcúdia van veure unes naus que anaven a la via de Barcelona amb l'ajuda dels vidres. Llavors, simplifico molt perquè no se'ns faci tard, perdó, sí, d'això. I amb el Manel vam anar a trobar-ho, i això és, l'original és els llibres de procuració de la Diputació General de Mallorca. Això ho va publicar en Fontserè en el diari de la... La Societat Astronòmica, en castellà, perquè escrivia en castellà, Societat Astronòmica de Barcelona. I vam anar allà a Canaletes i tenim les fotocòpies que les hem tornat a extraviar. Però hem de repetir abans, buscant això i amb les discussions, hi ha una cosa que és coneguda, però no està gens divulgada, que són els telescopis d'un sol mirall o d'un sol vidre. I buscant també, el Manel va fer l'article... A la Viquipèdia en anglès i castellana, a la catalana estic proscrit, però hi ha una forma que posant en el cim d'un pal d'un metre una lent convergent d'una dioptria pots veure com els guaites d'Alcúdia van veure a la dia. Això és una teoria d'ell i penso que té tota la raó, perquè ningú pot pensar que amb un bastó, i això va fer un Baden-Powell a la Índia, i es diu el unilens de Baden-Powell. Hi ha ajudat a l'article, podeu buscar l'unilens de Baden-Powell, però amb una sola lent, posada a una distància determinada, fa de telescopi. I aquest seria el telescopi més primitiu, que seria podria ser el d'Alcúdia. No ho sabem. O sigui, l'original l'he buscat i no l'he pogut trobar. El més original que ens hem pogut remuntar és aquest article de Eduard Fontserè a la revista aquesta, Societat Astronòmica de Barcelona, que es pot consultar, no sé si és 1911, podria ser. Però, clar, posa una mica més de cosa que el que explica el llibre, però l'original jo no he hagut manera de trobar-ho. No sé si està a Madrid, els arxius, els van portar, els arxius aquests de Mallorca, però seria interessant consultar l'original i ens posarà això, que és amb l'ajuda dels vidres, clar, és difícil, tant de bo que es pogués demostrar que fos un telescopi, però suposant que només fos un sol vidre, hi ha telescopis, abans del Baden-Powell que va fer la patent, hi ha llibres d'astronomia que ho expliquen, fins i tot hi ha dibuixos, es poden descarregar gratuïtament, però la gent se n'oblida. Jo vaig ser molts anys, i conec gent, aficionats a l'astronomia, i això no ho expliquen els llibres, no ho saben. Aquesta és la pena. És com les taules lunars, que a la Universitat de Barcelona vaig veure, és una anècdota d'aquestes que m'ha d'explicar, aquell de Tres i l'Astrònom, que feien a TV3 al començament. L'Astrònom era un company meu de BUR, va estar dirigint sistemes amb mi. I tenia 2 astrofísics i els estava explicant això que jo havia trobat a les distàncies lunars, que el doctor Febrer em deia que no, i me'n vaig anar a París, vaig portar uns llibres on tinc tot l'estudi de les taules. M'he gastat 100.000 pessetes en unes taules de Mendoza de l'any 1806. La Primigènia, l'edició Príncep, la vaig comprar a Austràlia. O sigui que els hi vaig comprar pels morros i un que és molt amic meu, que és molt bon nano, un savi, va venir nano i diu, tens raó, es podia navegar sense rellotge, es podia saber la longitud. I l'altre, aquest que era el de Tres i l'Astrònom, encara no ha baixat mai del mur. O sigui, almenys no m'ha vingut a reconèixer que jo tenia raó amb aquest tema. Són coses
Bueno, si teniu alguna pregunta, l'afegidor que ha fet del vidre, el que vull que us quedi gravat que per les elles que vidre català, vidre català, vidre català, tecnologia catalana, el vidre, navegació en vidre és catalana, no es pot arribar a Amèrica sense el vidre català, no es pot donar la volta al món sense el vidre català. Si això us queda gravat, i em sembla que ja hauré complert la meva fita, i que no hi havia vidre si no hi havia Homo Universalis i si no hi havia l'alquímia. Vull dir, això, he fet tot aquest prologamen per arribar al final amb un Guillem Sadasser, que és un Homo Universalis i que ens va fer unes fórmules del vidre per als vidrers de Murano. Si teniu alguna consulta o alguna cosa, no queda massa temps, però encara queda un quart. Tinc un record borrós d'haver llegit que els xinesos ja tenien ulleres a l'edat mitjana. Sí, és molt probable. No, sí, la majoria de coses estan inventades pels xinesos. La vegada xinesa, que no ho reconegui, em fot fora de casa aquest vespre. La pólvora, l'alquímia... Aviam, el primer inici de l'alquímia és amb el yin i el yang. Els monjos xinesos, saps que buscaven l'inici de totes les coses, l'1 que va fer el 2, però esclar, van anar destil·lant coses per arribar a l'essència de tot, i l'essència de l'alquímia és destil·lar. O sigui que és el trobar el yin i el yang, que són quan van veure allunyar-se en aquella sobre d'un búfalo, la religió que van agafar els va fer buscar l'origen del yin i del yang. Vull dir que amb això van trobar. Hi ha una enciclopèdia de 28 volums, jo me'n vaig fotocopiar una a la casa d'Àsia, que és tot el referent a la pólvora, i la pólvora és bestial i és tot xinès. Però hi ha hagut molts historiadors, el Capitán, no sé si deia Capitán o es deia Comandante, vull dir, un nom així castellà que negava que els xinesos haguessin fet la pólvora. Avui dia està bastant acceptat, però durant tot el segle XX no es va acceptar que els xinesos haguessin fet la pólvora. Ara, quin tipus de pólvora? Doncs aquí la pólvora pot ser una pólvora tipus o una pum. Això és una altra conferència, tinc tot un estudi sobre el tema, però els de Montpesler sabien fer pólvora un terribilis instrumentum. No sé. L'altre comentari. Ja que ara que has dit de la cova, que ja t'ho vaig explicar una vegada i no em vas fer gaire cas. L'exposició a la casa dels entremesos, que està... On estem? No està gaire lluny d'aquí. Ja explicava que a l'època dels romans, fa 2.000 o 2.500 anys, ja hi havia coets i petards amb fórmules que les explicaven allà, que o eren basats en oli de pedra, petroli i això salnitre, o amb olis vegetals, colofònia i salnitre també. Ja feien... No et dic que no, vull dir, això és una cosa que, aviam, fins que no vam trobar l'ampolleta del sarcòfag de Leosi Tetis, la representació més antiga d'una ampolleta era de 1324, i va passar de 1324 a ser de l'època romana. I el Nito Verdera diu, els egipcis ja tenien ampolletes. Hi ha una cosa que l'hem trobat. Hi ha un llibre que me'l va facilitar el míster Leandre, un article en una revista del Punt Avui sobre la història del vidre català. I tot es basa en un concurs mundial que hi ha de vidre, hi ha uns simposis que es fan, i on es fan? Es fan a Síria. O sigui, al gran centre del vidre hi ha un autor anglès que fa la història de la marina envers l'Estudor i diuen als segles XIV i XV l'únic lloc on es podia fer vidre per fer ampolletes era a Alexandria i a Barcelona. Això després ho ha negat algú, el Barnet ho cita en el seu llibre de la història de la ciència, uns tàculs així gruixuts, però el que és evident és que hi ha a tota aquella zona d'on era l'antiga Fenícia, Tiro i Sidon, que aquests van venir aquí, ens poden haver portat en aquella època, abans de l'època romana, ja els nostres artesans ja podien fer vidre, entens? O sigui que aquestes coses es van lligant de mica en mica, i l'ocasió fa el lladre, i l'únic lloc on hi ha les herbes que fan sosa, aquelles de la colada, que fan sosa per poder fer vidre, és a la zona del Líban, Síria,
i de Catalunya. Tens tota la costa catalana, els italians ens compraven la barrela a Catalunya. I això és una cosa importantíssima. O sigui, no tenen en l'entorn seu les plantes per poder fer el fondent de sosa que es fa servir per fer el vidre. I ens el compraven, deien que la millor sosa era la sosa d'Espanya. La sosa d'Espanya, ell ha trobat que és la barrela que creix a tot el litoral català. O sigui que tot és Catalunya, Catalunya, Catalunya. Encara que hi hagi Xina, per vista. I si vols acabo, perquè ja altra cosa és que no es pot viatjar a descobrir Amèrica sense l'ampolleta. Jo quan vaig començar a venir amb aquestes conferències, que fa 13 o 14 anys, a mi sempre em ballava una cosa al cap, que eren com és que els polinesis amb una cultura... D'això el mestre és el Miquel, us en parlarà en l'última conferència, perquè en sap la tira, però tenien uns altres sistemes de navegar, és evident. Navegaven per estels i tenien uns mapes del cel i jo aquí us remeto al Miquel, que és l'especialista en navegació polinèsia. El que va fer els articles de la Viquipèdia va ser ell. Polinesis, micronesis, melanesis... No, aquesta gent travessava el Pacífic com si no hi va haver un esperma que fes així i anés per totes les illes del Pacífic. Les illes del Pacífic s'han poblat navegant. I ells tornaven a aquelles illes i sabien anar. I a la costa d'Amèrica, Nord-Amèrica, hi ha tribus que els considerem d'indis, que se sospita que són polinesis, els maputxes, en tenim un que és a la illa de Pasqua, que aquells d'allò que van tirar a terra els va tirar un mariner de Masnou que es deia... Joan Maristany. Sí. No, m'agradaria conèixer la història d'aquesta home perquè no me la... El que surt d'internet encara no m'ho crec. Bueno, escolta, internet està en llibres, Sí, hi ha un llibre. A la que s'han descobert que aquest Marumani es deia era un català del Masnou, llavors li han dit era un català era un malparit. Bueno, no, aviam, feia... Arenys està ple d'indianos així, i tots negreros. I en Maristany no era d'Arenys, era de Masnou, o sigui que no era d'Arenys, però en Xifré va fer la gran fortuna i tothom diu que ho va fer-ho amb esclavatge, però després venien a Arenys arrepentits i muntaven un hospital. Cal que es digui la veritat. Quan jo vaig llegir el llibre Aquac de l'autor Eyerdal, és que la història, jo no l'he tornat a llegir mai més, però fa molts anys que vaig. La història que explica allà no concorda gens en presentar el Maristany com malparit. Que no dic que no ho sigui. Era el virrei Amat. El virrei Amat. Sabeu quina és l'illa del virrei Amat? Tahití. Tahití va ser conquerida per espanyols del virrei Amat i al final ho van regalar als francesos. I Hawaii era nostre. O sigui, el que funda el Hawaii modern és el fill del botxí de Mataró. Això és una cosa que hem descobert, que és per un altre. I l'ukelele és el guitarró català. Tot el Pacífic està barrejat de coses de Catalunya i tenim referències per poder-ho demostrar. Ja ho volia fer algun comentari, perquè és monopolitzat una mica això. L'altre que volia fer... No? A mi m'agradaria conèixer la història d'aquests senyors. Vale, ja te la portarem! Si voleu, tenim el dia 25 tenim una altra conferència amb el Felip Rodríguez, que és el Joan Sebastià Elcano i el Juan Sebastián Cabotto, diverses identitats superposades. Però hem de tenir llibres, Si me falten dos meus, el meu. Va publicar que hi havia una persona entremig que... Aquest cas crec que està bastant clar. I les coses i el Maristany bastant clar.